Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us recomano Espanya 1936, un joc de taula que recrea la Guerra Civil espanyola, des dels fets del 1936 fins al 1939. Es tracta d'un joc per dos jugadors. Un jugador adopta el bàndol republicà i l'altre jugador adopta el bàndol franquista. L'objectiu immediat és superar les forces enemigues i alçar-se la victòria en aquesta cruenta guerra. Ara bé, la finalitat real del joc va molt més enllà, vol donar a conèixer la història del conflicte i també ajudar-nos a comprendre'l millor. Per una banda, perquè tenim una batalla en certs llocs, perquè va ser important una certa població, controlar-la, quines no, com van ser ajudats els franquistes des del Marroc, qui va ajudar també els republicans. Tot això ho anirem coneixent a mesura que anem jugant la partida, a base d'una mecànica que té el joc de cartes d'esdeveniment i també una resolució dels combats amb daus. Aquest joc va ser editat el 2007 per Devir i Devir ara ens torna a treure una nova tirada del joc amb un art redissenyat, unes noves il·lustracions i també uns millors components. Si en voleu saber-ne més, teniu tota la informació d'aquest joc i de molts altres a la secció del racó del Joc-Tuber, al web del Museu d'Història de Catalunya. A reveure i recordeu que la història també s'escriu jugant.